En el banc dels aliments ens entren aliments d'una forma esporàdica i que van entrant, però surten 74.000 quilos diaris d'aliments. Això, per fer una equivalència, estic parlant de 4 tràilers dels més grossos. Tot això arriba en aquest magatzem que estem ara, que és el del carrer Motors, i des d'aquí es distribueix a les entitats que cada una d'elles ve amb els seus mitjans a buscar-lo aquí al banc d'aliments. Els aliments, en el banc dels aliments ens arriben de diverses fonts. La primera és la lluita contra el malbaratament, que aquesta és la part, diguem-ne, essencial i un dels principis bàsics del banc. La més important és la recuperació d'excedents agraris que es produeixen. I aquí hi ha un programa financiat per la Unió Europea, del CERMA, en què s'arriba a un acord amb les cooperatives agràries perquè ens els facin arribar a nosaltres. La segona origen prové de donacions, que poden venir de dues maneres, o bé d'empreses que ens donen aliments i, per altra banda, donacions que fan o bé les empreses o bé els ciutadans perquè nosaltres comprem aliments. La tercera origen ve de la Unió Europea. La Unió Europea té un programa d'ajuda a les persones desafavorides que des del Ministeri es gestiona i es decideix que es compren aliments que són repartits a parts iguals entre la Creu Roja i el Banc d'Aliments. En l'actualitat nosaltres tenim censades com a empreses que han vingut donant aliments al voltant de les 500 companyies. I llavors d'aquestes n'hi ha aproximadament la meitat que són donants recurrents cada any. Hi ha altres empreses que de tant en tant ho fan més esporàdicament. A nivell de tones que rebem d'excedents estem sobre 1,5 milions de tones de producte que ve de la indústria alimentària, però després també gestionem el que ens ve de CERMA, del que és la fruita, que són 3 milions de tones, i després a nivell econòmic venim comprant sobre aproximadament també 1,5 milions de tones. És evident que l'activitat del Banc dels Aliments ha tingut una projecció i el seu nom ha sigut conegut, i això fa que abans potser una empresa tenia un excedent i no sabia potser què fer-ne, ara és molt difícil que una empresa no sàpiga que nosaltres existim. La tasca que fem és intentar recaudar fons tant de donacions públiques com privades, i dintre de les donacions tenim també el tema de les empreses. Gestionem 4 projectes, que és més llet, més aliments infantils, més proteïnes i xarxa de fred. Llavors l'empresa és la que decideix quina donació es farà d'aquest projecte. Per exemple, aquest any hem fet un projecte nou, que és molt interessant i ha tingut molt èxit, que és la compra de pollastre congelat, dintre del que és el projecte Més Proteïnes. Cada vegada hi ha més empreses que col·laboren més amb el tema de donacions i estic molt agraïts des del Banc dels Aliments de l'acollida que ens estan donant aquestes empreses. Tots els aliments que arriben al Banc dels Aliments per donació, ja sigui d'empreses o per recaptes, per campanyes, són aliments segurs, són aliments que estan o comercialitzats o són comercialitzables, per tant són segurs. Una vegada arriben aquí els aliments, els controlem, de manera que observem que el seu estat sigui el correcte i sobretot mirem que les dates de consum estiguin dintre del seu període vigent. A veure, ens regim per una norma bàsica en el món de l'alimentació i és que els aliments que distribuïm compleixin, que siguin segurs, que l'alimentació sigui suficient i, evidentment, que sigui saludable. Llavors, què entenem per tot això? Vull dir, que sigui suficient, doncs estem parlant de quantitat. Estem parlant de la quantitat necessària per a una dieta, podríem considerar normal. Llavors, en el nostre entorn, una dieta normal serien unes 2.000 calories diàries. Nosaltres el que estem distribuint als nostres beneficiaris, en realitat, són
130 quilos a l'any. És a dir, que estem subministrant encara no un 3% de la dieta necessària. En quant a seguretat, home, seguretat per descomptat que tot el que es distribueix des del Banc dels Aliments són aliments segurs. I finalment, sempre intentem treballar dins del marc d'una dieta saludable. Treballem dins del marc de la dieta mediterrània, que fa que hi hagi una bona distribució dels diferents nutrients.